Un parc nacional és un espai natural protegit que ha estat preservat de l'explotació o ocupació humana per la seva bellesa natural, la singularitat de la seva fauna i flora, les seves formacions geomorfològiques o la representativitat dels seus ecosistemes. Actualment, la xarxa de parcs nacionals espanyols la conformen 13 espais. L'únic parc nacional a Catalunya és el d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. Es troba situat a l'extrem nord-occidental de Catalunya, en plena serralada dels Pirineus, i presenta tots els elements característics de l'alta muntanya. La seva superfície és de 40.000 hectàrees, repartides entre 4 comarques: el Pallars Sobirà, l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà i la Val d'Aran. 26.000 hectàrees formen part de l'anomenada zona perifèrica de protecció i 14.000 hectàrees conformen el parc pròpiament dit, dividit en 2 sectors ben diferenciats: Sant Maurici, al Pallars Sobirà, accessible des de la vall d'Espot, i Aigüestortes, que té la seva entrada per la vall de Boí. L'impressionant relleu que veiem de roques granítiques i metamòrfiques es va originar a l'era primària, fa uns 200 milions d'anys. A l'era terciària, l'orogènia alpina tornà a aixecar i replegar aquests materials que van sofrir importants fractures i deformacions. D'aquesta activitat geològica n'és testimoni l'actual relleu del parc, amb afilades agulles com les de Mitges o els Encantats, i alguns cims que superen els 3.000 metres. El Parc Nacional també és una mostra magnífica de l'acció de les geleres del Quaternari sobre els granits i pissarres, que constitueixen majoritàriament el seu substrat rocós. Durant aquests períodes glacials, les grans geleres que davallaven per totes aquestes valls van erosionar intensament el paisatge i li van donar el seu aspecte actual, que es caracteritza per la presència de nombroses valls en U, típiques de l'erosió glacial, de circs, valls penjades i de més d'un centenar d'estanys de forma, mida i fondària variable que es troben repartits arreu del parc i que conformen la més important zona lacustre del Pirineu. Alguns d'aquests estanys han sofert processos de i es troben plens de sediments, els quals donen lloc a indrets plans, on l'aigua dels rius i barrancs es divideix en nombrosos canals, formant les aigüestortes, que constitueixen un dels elements més atractius del parc i que li donen nom. El clima, les variacions altitudinals i l'orientació dels vessants influeixen decisivament en la composició i distribució de les espècies vegetals, fent que es disposin en estatges, configurant un paisatge particular poblat per un ampli ventall de comunitats vegetals. L'estatge montà el conformen les parts més baixes del parc. Aquelles que l'home no ha transformat en pastures o prats de dall constitueixen el domini dels boscos caducifolis, amb bedolls, roures martinencs, trèmols i faigs, i de les pinedes de pi roig. L'estatge subalpí s'estén fins on s'acaba el límit natural del bosc i és on hi trobarem les grans masses boscoses del Parc Nacional. Els avets s'estenen per les obagues fins als 1.900 metres aproximadament i deixen pas al pi negre, que forma boscos més esclarits, amb un sotabosc arbustiu molt important.
prats alpins constitueixen el límit superior del bosc. El fred és intens i la neu hi és present bona part de l'any. En aquests prats hi localitzarem nombroses espècies de la flora alpina. També són molt importants les espècies vegetals presents als estanys i molleres. Algunes d'elles presenten florides espectaculars. El parc és una mostra ben conservada de la diversitat i abundància de les espècies de la fauna pirinenca. No obstant, moltes passen desapercebudes a causa del seu comportament escarp davant la presència de l'home. Els animals es troben aquí en el seu ambient i caldrà aguditzar els sentits per a poder-los identificar. Actualment, gairebé 200 espècies de vertebrats viuen dins el parc i 2/3 parts d'aquestes 200 espècies són aus. Als boscos més inaccessibles s'hi troben, entre altres, el picot negre, el gall fer o el rar mussol pirinenc. El voltor, l'àguila daurada i el trencalòs són fàcilment observables sobre els vessants i les crestes desproveïdes de vegetació. Entre els mamífers s'hi troben espècies com l'isard, el porc senglar, l'ermini, la marmota i el cabirol. Al parc també hi trobarem amfibis com el tritó pirinenc o rèptils com l'escurçó i la colobra llisa europea. Finalment, entre els peixos hi trobarem la truita comuna, que es troba en les aigües netes i fredes d'aquest indret, el seu hàbitat idoni. El Parc Nacional treballa per la conservació d'aquest singular patrimoni natural, perfectament integrat en la realitat del territori on s'ubica, transcendint dels seus límits per conviure amb el teixit social que l'envolta, establint-se una interrelació enriquidora, tant pel que fa al desenvolupament econòmic com social i cultural de tots. Essent com és el Parc Nacional un espai natural protegit, és prioritari mantenir el seu equilibri ecològic, fent-ho compatible amb els visitants que rep. Per això, hi ha una normativa de protecció d'obligat compliment que, amb la col·laboració de tots, ha de permetre la conservació d'un dels espais geogràfics més privilegiats dels Pirineus, on l'estudi del medi natural sigui una font d'aprenentatge per a les futures generacions.